començar la ruta explique un parell de cosetes. La ruta és participativa, està pensada perquè la gent recite les poesies. Per on aniria et recordaria? Com fores, com ets. Coets de les nits, claus de l'alfabet. Per on aniria, sempre et portaria tatuat al cor. El que hem fet ha sigut un recorregut per Burjassot, que és el poble del poeta Vicent Andrés Estellés, i el que hem fet ha sigut una passejada participativa en què la gent anava llegint poemes fixant-me en si en la poesia hi havia el nom del lloc o si tenia la poesia per la temàtica alguna relació amb el lloc. Per exemple, pues en el carrer on va néixer, així en Pariren, o Can de Vicent, que parla de la seva casa natal, o al Pouet, una poesia que parla del Pouet. També ha coincidit que l'Ajuntament volia que ho farem coincidir amb la inauguració de quatre plaques ceràmiques. La veritat és és molt entranyable perquè això porta 19 anys fent-se la ruta i per fi en guany s'ha aconseguit el dels panells. També voldria donar gràcies a Cava Sot, que fa més de 19 anys que porta fent els premis i tots els records. Vaig a veure si arriba a llevar la cortina. Burjassot, poble meu. Poble meu i dels meus. Burjassot, terra i gens, cases i carrers, uns canyars plens de vent, una ermita i un pouet. Sí, la contribució de l'Ajuntament de Burjassot és que nosaltres el que volem fer és donar-li una presència física a la ruta i durant l'any Estellés, que comença ara, comença a finals del 2012 i s'allargarà durant el 2013, volem fixar una sèrie de murals ceràmics que està fent el ceramista Vicent Espinosa Carpio, que reprodueixen aquests poemes de Vicent Estellés. Diguem-ne que volem traure la poesia d'Estellés al carrer, als seus carrers, als carrers de Burjassot. És l'acadèmia, el que farà és que molts dels actes que prepara vindran a Burjassot, per exemple, la gran exposició sobre Estellés, el congrés, diguem-ne, acadèmic sobre Estellés, estem últim any que se celebre a Burjassot, s'està preparant un CD de versions de cançons d'Estellés que fa l'acadèmia, nosaltres el presentarem així també a Burjassot, i després per part de l'Ajuntament tenim a l'actor Antoni Valero, que és de Burjassot, que ja està preparant amb la seva companya un espectacle específic per a l'any Estellés i que se presentarà en el lliurament dels Premis Estellés de l'any que ve. Nosaltres també tornarem a projectar la pel·lícula Cos Mortal, que parla d'Estellés, tornarem a reposar l'obra de teatre Poseu-me les ulleres. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. És un instint de pàtria, és el desig de l'arbre i del cel i del càncer i el pisser i l'argila. De ser i ser del tot, plenament, tenir pàtria. I una pàtria lliure i lluminosa i alta. Jo vaig pensar que era obligatòria una parada en el Bassot, perquè bé, són l'associació que més treballa per la llengua, jo a banda els conec de molts anys i vaig pensar un lloc per a poder fer una picaeta amb menjars estellesians i donar un poquet de publicitat també al Bassot. Total, que farem així la parada i arran d'això, com ells estaven assabentats de tot el que havien fet de la ruta, els va molar la idea i me proposaren fer-la per a este dia. El Bassot se forma per dos dates molt concretes, que va ser l'amor de Vicent Andrés Tellés i també l'amor de Guillem Agulló. Este any també col·labora amb nosaltres el Gant Negre, que és qui du el recital de poesies, també Bordissot, que ha col·laborat en la ruta d'Estellés i després farà un mural, les 11 dies, el mes que ve, no ho sabem encara, però un mural en poesies d'Estellés. I després també col·laboren tots els anys nosaltres en la Fundació Estellés i l'Institut de Joventut i l'Ajuntament. Jo tinc una mort petita i és d'allò meu el més meu, molt més meu. I en arribar al terme en parlarem el fred dels vents que em retornen sempre, i en arribar al terme em donaré el prec dels vents que em retornaré sempre.